en la que empra els sacs per fer les seves crides, en la dels nostres conredors, en la del vol veribau de la nostra infantesa, en la nostra llengua privada 40 anys dels seus drets i encara no reconeguda. És, per tant, un deure de qualsevol demòcrata lluitar per aconseguir la normalització del català i de totes les llengües que es parlen a l'estat espanyol.